premsa pel crani, reblaniment cerebral, la suau costum del fracàs. Des dels gratacels de sanguinàries papallones, els prínceps de la boira com botes de mercuri entre els dits van caient sobre l'asfalt i els badalls dels seus llavis difiquen les rates sentiments. Crepita l'esperma, el ventre mare del corcó, els agents del plaer amb ràfagues d'escuma dormen els dolços cossos, assassins de les reines infantils i escampen castells de pols en el vent. Proletari del llit, capita d'enderrocs, reien escacs enverinat de carícies, espectre d'un gris horitzó. Isquen per les caldes pensaments cistos que volen travessant fluides, constel·lacions amb raig de setí i al fons els gossos van menjant-se el cor.